Hola, bon dia. Us parlem del casal republicà Francesc Layret d'Esquerra Nou Barris. Avui és un dia important, engeguem un nou projecte. Em dic Miquel Roman i primer us volia donar les gràcies a totes i tots que esteu aquí amb nosaltres. El projecte que engeguem avui és una sèrie d'entrevistes per un nou mitjà, aquest cas Instagram, i volem aprofitar també per acostar, en aquest moment que és complicat fer activitats i actes al carrer, de fet no es pot, aprofitar per acostar el nostre casal i sobretot la nostra gent a la resta de veïns i veïnes. Volíem parlar d'un tema important perquè no és ni un, ni dos, ni tres persones de Nou Barris, sinó quatre les que aniran a les llistes d'Esquerra al Parlament de Catalunya. Està el José Rodríguez, que és veí de Ciutat Meridiana i que serà el primer candidat de Nou Barris. Després està la Emma Serra, que és la candidata de Jovent i que a més forma part de l'executiva del casal, la Llucia Cuenca, que és la presidenta del casal, i el Cristian Agudo. A més de ser quatre candidats, volia destacar dues coses importants. El José ha estat candidat a l'anterior legislatura, però també ha estat diputat i per tant aporta una experiència i uns valors molt importants. La Emma, com a candidata a Jovent, també representa tota una sèrie de valors que els joves afegeixen a la nostra societat. La Llúcia té, a més, treballa en l'àmbit sindical i laboral i també ens aporta una gran experiència. Per avui parlarem amb el Cristian. Volia destacar per això que no hi ha cap altra candidatura que presenti tants candidats a Nou Barris. I això és perquè ens ho creiem i perquè nosaltres no ens limitem a fer discursos sobre l'importància del nostre districte, sinó que a més creiem que és important que la gent que forma part del nostre projecte aquí al casal també sigui present en el màxim de nivells possibles. Avui parlarem al Cristian Agudo, que a més és candidat del barri de Verdun. Cadascun dels nostres candidats és d'un barri diferent, amb la qual cosa creiem que també estem donant més veu al territori. Així que sense més preàmbuls us passarem a parlar amb el Cristian. Hola, bon dia, Cristian. Gràcies per oferir-te aquesta nova experiència. Hola, bon dia. Ets candidat d'Esquerra al Parlament de Catalunya. Què se sent amb una responsabilitat com aquesta? Doncs bé, això, molta responsabilitat, també molt honorat per formar part d'aquest projecte, un partit que té 90 anys d'història impol·luta en quant a casos de corrupció, un partit històric en el panorama polític català i que aporta aquesta sèrie de valors republicans tan importants, sobretot en aquests moments de crisi davant de la pandèmia i davant de la repressió insistent de l'Estat. Vius al barri de Verdun. Quan fa que vius? Visc al barri de Verdun des de fa 6 anys. Jo soc fill del Clot i vaig viure de ben petit a cavall entre el Clot i la Verneda, amb la meva àvia també i amb altres tiets que eren d'allà de la Verneda. Llavors jo vaig venir aquí fa 6 anys a viure amb la que és la meva dona ara i hem format aquí una família, estem la mare de bé aquí a Nou Barris. Ella sí que és del districte, ella és de la Prospe i a més té un orgull molt marcat de barri i bé, encantat de ser aquí i la veritat que des de bon començament molt a gust i aquí esperem estar molts anys. Bé. No sé si ja ha començat a agafar també aquest orgull de barri. En tot cas, m'agradaria que ens expliquessis què és el que més t'agrada del districte. Bé, del districte jo destacaria un parell de coses. En primer lloc, que quan passeges pel districte, a tot l'ambient es palpa aquest component de lluita social d'uns barris que han estat creats a base de molta feina i de molta mobilització social a l'hora de guanyar tots aquests drets pel benestar, diguem. I això es veu també fins i tot amb el nomenclàtor. Tu veus, el nomenclàtor és envejable. Tenim Francesc Layret, tenim Pablo Iglesias, el de debò. Tenim Ángel Pestaña, tenim ara aquest mateix al carrer de Salvador Lloza, tenim un munt de noms de Marques de Plaza de Mayo, molts noms vinculats a aquesta lluita social, com dèiem. I després una segona cosa són els espais verds. És un districte amb molts espais oberts, molt agradable per viure en aquest sentit i la veritat
Bé, però ara serà una pregunta un pèl més difícil. Què és el que menys t'agrada de Nou Barris? Bé, el que menys m'agrada és veure les dificultats en les que molts veïns i veïnes han de viure. Ens trobem al districte que jo sempre dic el mateix, quan fem el mapa de la ciutat en molts àmbits, afectació de la Covid, llicenciats, renda per càpita, esperança de vida, doncs sempre el barri, el districte en pitjors números en aquest sentit, o amb més dificultats, doncs és Nou Barris. Llavors, aquesta idea d'intentar col·laborar, ajudar a qui més pateix, als nostres veïns i veïnes, per això som aquí, i per lluitar contra aquestes desigualtats tan evidents a la ciutat i que ens afecten tan de prop en un districte com el nostre. I professionalment a què et dediques? Què fas? Jo soc llicenciat en Humanitats i Periodisme, em dedico al periodisme des de fa més de 10 anys que vaig acabar la carrera, ja gairebé 15, i bé, treballo al Departament de Comunicació d'Esquerra Republicana des de fa uns anys. Podria dir, doncs, que el teu és vocacional, treballes en allò que t'agrada. El més vocacional és ja des de petit, això la família ho sap, que sempre havia volgut acabar sent periodista, vaig poder tenir la sort de fer-ho realitat, i bé, he treballat en diversos mitjans, sobretot relacionats amb el món de l'esport, he estat a la Nova Esportiva i al Diari Esport uns quants anys, i després vaig incorporar-me a aquest projecte republicà des del punt de vista de la comunicació, i ara fem el pas de presentar-nos a aquesta candidatura. És la primera vegada que formo part d'una llista electoral, molt honorat, com deia, i amb moltes ganes de col·laborar. De petit eres un nen entremaliat? O més aviat tranquil·let? No, jo crec que tranquil·let, que la part entremaliada li deixava a casa a la meva germana, i jo, diguem que era més tranquil. Tens un bon record de la teva experiència com a estudiant? La primària... Sí, la veritat és que sí. Vaig tenir diverses fases. La primera, aquí ben a prop, vaig estudiar al Col·legi Closa, aquí a tocar de Bisbe i Amat. La veritat que molt bé, guardo molt bons records d'aquella època. Després a l'institut vaig anar al meu barri, institut públic allà a l'Infanteria Isabel d'Aragó, al tocar de la comissaria de Verneda, i també molt bona experiència. Després a la universitat vaig fer les dues carreres a la Pompeu Fabra, i també sempre conserves amics de totes les èpoques, diguem, i la veritat és que tot va tenir el seu què, el seu encant, i són èpoques a més que suposo que la distància i el temps ho engrosseix tot, i molt bon record de l'infantesa, de l'adolescència i joventut. Quan vas començar a interessar-te per la política? Bé, jo diria que la meva primera influència política la vincularia al meu tiet Mariano, que era una persona molt interessada pel tema de la política, i a casa sovint en parlàvem. I bé, vinc de família de tradició socialista, els meus tiets voltats del PSUV, i bé, jo crec que ja de més gran va començar, jo crec, amb el moviment del no a la guerra. Jo estava a la universitat i això tot va ser... allà sí que és una època en què t'interesses més per aquestes coses i per aquestes mobilitzacions, i sí que participes activament, comences a conèixer gent. Recordo també la primera gran manifestació independentista del 2006, al febrer del 2006, arran de tota la reforma estatutària i tot el que va comportar, i a partir d'aquí jo entro a militar a Esquerra Republicana l'any 2009, al casal del Clot Verneda, al meu barri. A partir d'aquí començo a tenir certes responsabilitats, sobretot vinculades a imatge i comunicació, tant al meu districte de procedència, després a la Federació de Barcelona, i ara al casal Francesc Layret de Nou Barris. Ho vaig estar mirant ahir, precisament, i avui fas 4.100 dies de militant d'Esquerra Republicana. Un número rodó. Suposo que tothom es preguntaria què va decidir fer aquest pas, de passar a estar interessat en la política a militar un partit polític. Bé, jo crec que va ser, com deia, tot el procés de reforma estatutària, de veure com aquella última porta o aquella última crida
buscar l'encaix dintre de l'estat espanyol doncs era fallida i vaig considerar que era el moment de fer el pas, d'implicar-me activament i davant d'aquells rebuts de part, evidentment no de tot, però sí d'un sector polític determinat respecte al que es pretenia des de Catalunya, doncs sí que vaig considerar que era el moment de fer aquest pas i d'implicar-me més directament a l'àmbit polític. Cristian, com et definiries ideològicament? Doncs em definiria com una persona d'esquerres, en primer lloc, republicà i independentista. Ara portes la Secretaria d'Organització d'Esquerra Nou Barris. Tu quins creus que són els punts febles i els punts forts d'Esquerra Republicana al districte? Doncs bé, els punts febles és que jo crec que ja tenim, i els últims anys hem experimentat un creixement electoral important, ens vota molta gent comparat amb altres anys, estem consolidats com a tercera força política al Parlament, al districte, i això ho veiem en les diferents eleccions que es van produint al llarg dels últims anys. I tot i això ens faltaria una massa de militància, de gent implicada en política més important. Tenim bona gent i un gruix important, però crec que encara podríem arribar molt més tenint en compte quin és el nostre sostre electoral. Podríem arribar a més gent que s'impliqués en aquest projecte, i la gran fortalesa jo crec que som la força independentista d'Esquerra Independentista, més de referència al districte. Som l'únic partit independentista que té consells de districte, en tenim 3, Miquel Roman, la Montserrat Cuspinera i el Quim Sangrà, i jo crec que això ens consolida i ens fa tenir una presència al districte i de cara a la ciutadania que altres forces no tenen. Esperem que la tinguin, perquè ja et dic que aquest projecte republicà Nou Barris crec que ha d'estar composat per més forces, per tothom que pugui sumar i acabar ser molt més, però aquest pal de paller de l'independentisme i l'esquerra independentista al districte crec que és important. I tot aquest període de pandèmia, com ho heu portat tu i la teva família als confinaments? Ha estat molt traumàtic? Doncs ha sigut un pèl complicat, perquè a més ens han agafat en un moment difícil, perquè bé, al mes de maig vam tenir un nen i va néixer enmig del confinament. A més, la meva dona i jo, quan vam anar a l'hospital, vam donar positiu als dos. Tot va anar bé, el nen està perfecte, no va donar positiu en cap moment, la nena també, no hem tingut cap problema en aquest sentit. S'ha fet dur en algun moment el tema, sobretot, d'estar tancats a casa amb els nens. El petit no s'entera, evidentment, però la nena jo crec que va haver moments durs, com tots els nens, jo crec, i crec que en aquest sentit que el fet d'haver obert les escoles i que aquesta part la visquin amb normalitat, amb certa normalitat, evidentment, perquè han d'anar al col·le com han d'anar amb mascareta i amb distància i tot plegat, ha ajudat molt a que la situació sigui millor. Hi ha hagut moments de tot, es fa complicat, no poder veure tothom que t'estimes, poder abraçar-te, poder estar amb la teva gent, però dintre del que cap, més o menys ho portem bé, tenint en compte això que ha sigut un any per nosaltres molt especial. Abans t'he preguntat com et definies ideològicament, però com et defineixes com a persona? Cristian, com et defineixes? Com ets? Bé, jo crec que soc una persona implicada, jo crec que m'agrada implicar-me en tots els àmbits de col·laboració de tots els temes socials del districte. Intentem estar una mica a tot arreu, estic format de tot plegat. Una persona, jo crec que tossuda, jo crec que això sí que ho tinc, i bé, molt proper, jo crec que sí que soc molt proper, a vegades molt pesat, i amb el tema del contacte físic, d'abraçar la meva gent, d'estar molt a prop d'ells, i en aquest sentit sí que em porto un malament no poder tenir aquest contacte amb tothom que m'agradaria. Ens podries explicar alguna cosa sobre tu? Havia alguna cosa que podries explicar sobre tu? Doncs no sé, així ja de pronto... Obrir-te... És complicat.
Anem a temes més polítics. Què penses de la polèmica que hi ha sobre la data de les eleccions? Bé, jo crec que a tots ens agradaria poder votar el més aviat possible i viure tota la realitat amb molta normalitat. El que passa que hem de ser conscients de quina és la situació ara mateix. La situació ara mateix és que estem enmig de la tercera onada de la pandèmia, estem amb una tensió sanitària molt important, amb una taxa de contagis important i d'hospitalitzacions i fins i tot de persones que ens deixen molt bèstia ara mateix. Hi ha un consens polític, a més, hi hauria un consens polític al Parlament per ajornar aquestes eleccions i passar-les al mes de maig, i sembla doncs, que hi ha un partit concret que les enquestes li somriuen ara mateix o que li diuen que li pot anar bé. Ja veurem això com acaba, perquè això veurem com va tot plegat després a l'hora de la veritat. Però precisament aquest partit és qui governa l'estat espanyol. El candidat que es presenta és el ministre de Sanitat i que en aquests moments estiguin prioritzant aquest interès electoralista per damunt de la vida de les persones, doncs a mi em sap molt greu. Crec que hauríem d'evitar-ho tant com fos possible. Ahir el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya li va passar la pilota a aquest govern espanyol, a aquest ministre concretament, i esperem que estiguin a l'alçada perquè la situació és la que és. Malgrat tot, si s'ha de votar el 14 de febrer, anirem a votar i estic convençut que això que estan fent no els hi sortirà gratis i que l'independentisme, i en aquest cas Esquerra Republicana, que és la força que ha guanyat ja el PSC a les dues últimes eleccions al Congrés espanyol, també ho farà al Parlament. Com valores el suport de Vox a la candidatura o al candidat del PSC? Bé, doncs això forma part de la mateixa operació d'estat que ara parlàvem, no? Hi ha una operació d'estat per derrotar l'independentisme de les urnes, cosa que no han pogut fer els últims anys i crec que no podran fer igualment. I bé, veure com Vox ofereix els seus vots gratuïtament al candidat del PSC recorda molt també el que va passar a l'Ajuntament de Barcelona, on Manuel Valls va fer alcaldessa a Ada Colau, quan el pacte més lògic i més natural hagués estat un acord entre Esquerra Republicana i els Comuns, cosa que a mi realment m'hagués agradat molt perquè crec que és el govern que hagués necessitat aquesta ciutat. En canvi vam optar perquè la dreta més xenòfoba, en aquell cas, representada per Manuel Valls, una persona que ve de París, que li preguntin al col·lectiu gitano de París com va acabar la cosa allà, doncs va fer alcaldessa a Ada Colau, una persona que teòricament representa uns valors molt allunyats del que seria Manuel Valls i el seu partit. I ara ens trobem que l'extrema dreta vol poder decidir quin serà el president de la Generalitat de Catalunya. Espero que això, evidentment, no passi. Espero que l'independentisme, que les esquerres i l'esquerra independentista pugui plantar cara i pugui guanyar aquestes eleccions i puguem formar un govern independentista republicà per sobre d'aquesta i superar aquesta operació d'estat que hauríem d'aturar tant com govern de les urnes. Tenim una pregunta que ens envien de la xarxa. El Xavier Mir pregunta: quin missatge adreçaries als que fins ara han votat PSC perquè el seu referent és d'esquerres? Quin missatge adreçaries als que fins ara han votat PSC perquè el seu referent és d'esquerres? Bueno, lligaria molt amb tot això i sobretot també en com estem afrontant la pandèmia des del govern de l'Estat i des del govern de la Generalitat de Catalunya. Crec que és evident que des del govern de la Generalitat de Catalunya s'està posant tota la carn a la graella per intentar ajudar a qui més pateix, i aquí podem parlar de les ajudes directes als sectors afectats per la pandèmia, per la crisi, que han estat més de 800 milions d'euros. En canvi, el govern espanyol, més enllà dels ERTOs, no ha donat cap ajut directe als sectors que més estan patint. Després podem parlar de com el govern de la Generalitat durant aquest mandat ha regulat el mercat de lloguer d'habitatges i, en canvi, com el govern que s'anomena ell mateix el més progressista de la història ha estat incapaç de fer-ho i fins i tot, ara que estaven en tràmits, es plega davant de les grans immobiliàries. I podem parlar
de totes aquesta... de l'aportació social del govern de la Generalitat en tot aquest moment i com, fins i tot, com dèiem, com és des de l'extrema dreta i des de la dreta que es voldrà falcar aquesta presidència del Partit Socialista de Catalunya, que crec que s'ha allunyat els últims anys d'aquests postulats d'esquerres, que jo crec que sí que hi ha altres forces com Esquerra Republicana que representa d'una forma molt més lleial i més efectiva. En la política a vegades es tendeixen a postures més irreverents, allò a pensar que tu ets el que té la veritat i la resta no. Crec que tu i el nostre partit representen una altra manera de fer la política. Així que te preguntaré una cosa interessant. Quin polític t'agrada dels altres partits? He de dir un. Digues-ho, sí. Doncs jo crec que una persona que representa molt els valors amb què em sento identificat, per exemple, seria David Fernández de Vaca. Molt bé. Ara passarem a un apartat en què et diré 10 paraules i vull que em diguis què en penses, què t'inspiren, què signifiquen per tu. Comencem. República. Doncs República, jo aquí em vull aturar un moment i vull parlar d'aquest concepte una mica àmpliament. Jo crec que els últims anys hem fet servir massa la paraula república de forma banal. Crec que l'hem convertit a vegades en un eslògan i crec que l'hem d'omplir de contingut. I en aquest sentit, recordar que república no és un eslògan, és una societat basada en una sèrie de valors republicans, uns valors primigenis, igualtat, fraternitat i llibertat, amb aquest triangle que forma el logo d'Esquerra Republicana, serien els primigenis, i després adaptat a la situació actual, doncs aquests valors també es traslladen a temes com la transició ecològica, els drets de les dones, els drets LGTBI, tot el que està vinculat a drets socials, a que ningú quedi enrere, més en aquests moments de crisi econòmica i social, doncs construir aquest nou país, aquesta república per a tothom, jo crec que és important, i això va molt més enllà d'un simple eslògan i de fer servir aquesta paraula de forma banal. Crec que ens l'hem de creure i l'hem d'omplir de contingut, i crec que Esquerra Republicana és qui més ho fa, això. Família. Bé, família és, per mi, aquí jo crec que hauríem de parlar de famílies, no de família només. Estem en una societat on hi ha molts models familiars, parlaré del meu cas, el que significa per mi. Jo vinc d'una família, com deia, molt nombrosa per part de ma mare. Ma mare eren 9 germans i estic acostumat a viure amb molts cosins, molts tiets i tenir un ambient familiar molt important. I després l'estabilitat del teu nucli familiar, que ara hem format aquí a Nou Barris amb la meva dona, els meus fills, i la veritat és que és la base en la qual em sostinc, diguem. Militància. Militància, com dèiem, és un tema molt important. Crec que en una societat implicada, en una societat on la gent militi, ja no dic a nivell de partit, crec fins i tot que quan vas a un consell de barri, quan vas a l'AFA de l'escola, quan vas a tots aquells llocs on es mouen tots els temes socials del districte, veus sempre la mateixa gent, perquè és la gent implicada a tot arreu, veus a tothom que es mulla, i aquesta part de la societat em sembla que cal posar-la molt en valor, aquesta militància activa de la gent, de voler col·laborar pel bé comú, per treballar pel benestar del conjunt de la societat, i crec que és important que hi hagi molta més gent implicada cada cop més, i que aquest concepte de republicanisme, que també és això, és una societat que té uns drets però també té unes obligacions, i aquestes obligacions passen per això, per intentar ajudar a tothom i col·laborar en tot el que es pugui, doncs crec que cal posar un valor. Independència. La independència per mi és una eina. Hi ha qui té com a finalitat, jo crec que hi ha una part de l'independentisme que diu la independència com un fi, és un lloc on arriba, és un punt d'arribada. Per mi no ho és, per mi és una eina per intentar que la gent visqui millor, per construir aquesta república, per aconseguir aquests drets socials, que la gent visqui en un país pròsper, que visqui molt millor.
reconeguts, no amb un estat que empresona qui pensa diferent, i jo crec que ja no només parlo de polítics, veiem com l'Estat persegueix cantants, titellaires, etc. Llavors va molt més enllà de l'àmbit polític, va molt més enllà de la persecució contra l'independentisme, és un tema de conjunt de la societat. Per tant, jo crec que la independència és l'eina que ens ha de permetre construir un país millor. Esquerra. Com a partit? Sobre què conceptes? Què t'inspira? Bé, doncs, en primer lloc parlaré de les esquerres en general. Jo crec que a nivell polític és evident que les esquerres són les que han aconseguit al llarg de la història els grans avenços socials. Sense la lluita de les esquerres a nivell mundial no tindríem ni dret a vaga ni una jornada de 40 hores laborals, que ara esperem que siguin menys cada cop, i tota una sèrie de drets socials i laborals que s'han aconseguit gràcies a la lluita de les esquerres, de tenir aquest component de lluita social, d'aquesta consciència social que ens ha permès arribar on som. I després, com a Esquerra Republicana, que entenc que també la pregunta anava per aquí, insistir en un partit de 90 anys d'història, un partit històric al nostre país, que no necessitem canviar-nos el nom, perquè tenim 90 anys d'història impol·luta i que seguirem treballant per millorar la vida de la ciutadania. Amor. Doncs amor jo crec que és la força que ens fa això, treballar per una societat millor i també per la gent que ens estimem, no? per la vida perquè som aquí. Jo crec que som aquí, en el meu cas, per intentar millorar la vida de les persones que ens estimem, del país que ens estimem i del conjunt de la societat. Per tant, jo crec que és aquesta força vital que ens empenya a fer les coses i a transformar tot el nostre entorn. No ho haguis. Són dues paraules, però agafa-la com una. Doncs el mateix casa nostra. No barris, em sento molt identificat, molt integrat amb aquest barri pel que dèiem. Tot el que hem estat explicant a nivell personal com a nivell de partit, que crec que encaixa molt amb el que necessita i amb el que representa i amb el que és el nostre districte, amb aquest component, insistim, de lluita social, de drets per la llibertat, i que és una lluita històrica, com dèiem, que ve des de molts anys enrere. Aquests barris han estat aixecats per la mateixa gent que s'ha hagut de treballar molt i d'insistir molt en aconseguir aquests guanys socials i per tant continuarem en aquesta línia. Escola. Doncs l'escola és l'educació en general, i l'escola és un dels pilars de l'estat del benestar, és un element importantíssim perquè ningú quedi enrere, per garantir la igualtat d'oportunitats d'aquests drets que dèiem. No tothom neix amb les mateixes oportunitats i l'escola el que ha de fer és intentar igualar tot això. Per tant, nosaltres com a partit, i jo també em sento molt identificat amb el que defensem l'escola pública, laica i de qualitat, i hem de continuar treballant en aquesta línia per intentar reduir les desigualtats socials a través de l'educació, que és sobretot importantíssim. Sanitat. Doncs bé, en aquest moment tan complicat és quan més es posa en valor el sistema públic de salut. Veiem com els grans professionals sanitaris, també els educadors, no vull deixar res. L'agraïment que fem als sanitaris per tot el que estan fent aquests mesos també val pels docents, i no només pels docents, pel conjunt de la comunitat educativa, també pel personal administratiu i de serveis, i els sanitaris el mateix, i sobretot que estan en una situació de tanta tensió assistencial, que estem en aquests moments en què cal posar en valor això que deia, sobretot el sistema públic de salut, perquè si estiguéssim en un altre tipus de societat, quan algú cau malalt amb una malaltia greu, la sort que tenim és que aquí pots acudir al teu cap, a l'hospital, i seràs atès gràcies a aquest servei que hem construït entre tots, que consisteix en aquest sistema de salut pública. En canvi, a altres països, si vas amb una malaltia greu, si tens diners et tractaran, i si no en tens, et deixaran anar i no tindràs res a fer. Monarquia. Aquest seria l'últim.
Monarquia doncs, em sembla una institució arcaica totalment desfasada i en el cas de l'estat espanyol totalment corrupte. Acabem de veure un rei emèrit que anava a fugir però no, o sigui, un rei que se l'ha ajudat a marxar, al qual se li estan pagant fins i tot alguns serveis des de l'estat allà on sigui aquest bon home. I bé, crec que representa molt allò que no hauria de ser un estat del segle XXI, que hauríem de construir un estat basat en aquests valors republicans i una de les primeres coses, evidentment, seria acabar amb aquest règim que el que es xoca frontalment amb aquest concepte d'igualtat que representa el republicanisme també. Nicolàs, per la xarxa, ens pregunta: com t'agradaria imaginar-te a Nou Barris d'aquí a 10 anys? Doncs m'agradaria, sobretot, el que deia abans, que quan veiem els mapes de Barcelona, indicadors de qualsevol tipus de tema social, doncs que estigués al nivell mitjà del conjunt de la ciutat. Jo crec que això passa també per intentar millorar tant els equipaments com els habitatges, intentar que Nou Barris agafi aquest tren en quant a la transició ecològica tan necessària i que crec que els propers anys amb l'agenda 2030 doncs estarà damunt de la taula i que Nou Barris no ha de perdre aquest tren i tota aquesta transformació social ha d'anar acompanyada d'aquests guanys socials que permetin que Nou Barris doncs, estigui a nivell d'altres districtes de la ciutat en quant a salut, estudis i nivell de renda, etc. Hi ha molts motius per votar Esquerra, però m'agradaria que centressis en un que per tu sigui important, una cosa que creus que és important que defensem el Parlament de Catalunya Urbé i que creus que també hem estat defensant aquests anys. Bé, jo, si hagués de dir un tema important del Parlament o que el govern ha impulsat els últims anys, jo crec que parlaria, evidentment, de la regulació del preu del lloguer d'habitatges. El que passa que tenim a José Rodríguez com a candidat també, que és una de les persones que ha impulsat aquesta llei i ha estat al Parlament a primera línia i suposo que el dia que vingui ho explicarà ell més en profunditat. I jo em centraria en el tema de l'educació. I aquí parlaria de 3 coses a nivell de Parlament, de política nacional, i una altra a nivell de ciutat. Quant a Parlament, o a govern, més aviat, diria que és molt important haver recuperat la inversió en escoles bressol que ha fet el govern de la Generalitat amb el conseller Bargalló al capdavant des del 2012, arran de la crisi econòmica de fa 10 anys. El govern de Convergència i Unió va retirar aquesta finançació a les escoles bressol i aquesta va recaure als municipis. I ara, amb el govern actual, com dèiem, el conseller Bargalló al capdavant s'ha acabat amb aquesta anomalia i la Generalitat torna a finançar les escoles de 0 a 3. En segon lloc, diria que hi ha hagut una sèrie d'escoles concertades que s'han incorporat al sistema, a la xarxa pública d'educació. Crec que és un tema molt important per veure com des d'Esquerra Republicana s'aposta per l'escola pública, sense cap complexa. I la tercera seria el tema ja n'hem parlat de les escoles obertes. Jo crec que hi ha un consens molt ampli dintre la societat a l'hora de valorar molt positivament el fet que les escoles estiguin obertes, que els nens puguin anar a les escoles. Ningú no tenia, les tenia totes, hi havia molta gent que fins i tot es mostrava contrària a aquesta obertura de les escoles, a aquest retorn a certa normalitat. S'ha demostrat que les escoles són segures, que és molt important pel benestar emocional també dels nens que puguin relacionar-se amb els seus companys, que puguin anar a l'escola, que no perdin el temps, sobretot al tren, sobretot en un districte com el nostre, en què dèiem que l'educació pública és tan important perquè els nens del nostre districte i nenes no quedin enrere en comparació amb altres nens de la ciutat i del país, doncs és molt positiu. I aquí insistir amb el reconeixement i el suport a tota la comunitat educativa per fer-ho possible, els docents, les famílies, els alumnes i el personal administratiu de serveis.
no em vull deixar ningú en aquest sentit. I pel que fa a la ciutat, parlar també del Pla d'Educació, el Pla d'Educació de Barcelona. És un tema que hem impulsat des d'Esquerra Republicana, sabeu que no som al govern, però crec que en aquest àmbit i en molts d'altres, des d'Esquerra s'està liderant coses que el govern Colau, PSC, molt efectista i molt amic de pintar carrers i de fer coses molt de cara a la galeria, doncs hi ha coses importants que no atén realment. En canvi, des d'Esquerra Republicana, doncs, ja dic, des de l'oposició s'estan liderant aquestes transformacions en alguns sentits i en aquest àmbit, en l'àmbit de l'educació, s'ha tirat endavant aquest Pla d'Educació de Barcelona. És un tema que nosaltres vam posar també com a condició per aprovar els pressupostos de la ciutat, com hem acabat fent, i aquest pla que defineix són les inversions en infraestructures dels propers anys en matèria educativa. De cara a aquest 2021 seran 26 milions d'euros els que es destinaran a aquestes infraestructures i des de Nou Barris, evidentment, intentarem que bona part d'aquests 26 milions d'euros vagin a parar a millorar infraestructures educatives a Nou Barris. És un districte que ho necessita i molt, perquè tenim moltes escoles envellides, diguem, tenim escoles que estan per acabar, fins i tot, algunes, i tenim algun cas, com per exemple l'Escola Prosperitat, on tenim sostre d'uralita, que aquesta situació s'hauria de corregir. Per tant, intentarem que bona part d'aquests diners vagin a parar a les escoles i instituts del districte. Molt bé, moltes gràcies, Cristian. Sí, m'ha acabat o estem en l'aire? Estem en l'aire encara. Doncs res, a donar-vos les gràcies, Miquel, per aquesta estona, la gent també que ens hagi pogut seguir. Espero que hagi estat d'interès i qualsevol cosa ens podeu escriure o contactar a través de les eines comunicatives del casal, a través de les xarxes socials, i si hi ha alguna pregunta que hagi quedat pendent, la respondrem sense cap mena de problema, i animar a tothom a votar, sigui quan sigui, ja sigui el 14 de febrer o el 30 de maig, i fer que Esquerra Republicana aconsegueixi guanyar aquestes eleccions, que crec que és molt important, aquest frec a frec amb el PSC del qual hem estat parlant, doncs que sigui el projecte republicà el que guanyi aquestes eleccions. Moltes gràcies a tothom. Molt bé, aquí donaríem per acabat la retransmissió. Volia agrair-vos a totes i a tots els que esteu veient-nos, els que heu participat fent preguntes, al Cristian, que s'ha explicat molt però que molt bé i ens ha deixat moltes coses clares, i ens demostra primer que tenim un gran candidat i segon que a més té una voluntat ferma jo crec que una de les paraules que ha fet servir és que continua militant, però ja no militant a Esquerra, que és d'agrair, militant a Nou Barris i militant en la societat i en els col·lectius. En tot cas, us volíem dir que això és la primera vegada que ho fèiem, per tant, tots els errors tècnics que pugui haver soc el responsable, mirarem de millorar-los. La intenció és continuar la propera setmana, el proper dissabte, amb la Llúcia Cuenca, que és la candidata d'aquí del barri de Porta, el casal tenim al barri de Porta, i que a més s'ha pogut veure aquesta primera retransmissió per fer-se la idea del que l'espera la setmana que ve. Sapigueu que el Cristian no sabia que l'anava a preguntar, creiem que no calia, és a dir, perquè té prou tables i perquè és més natural així, i creiem que és una cosa per continuar repetint i fer. I només això, ens veiem la propera vegada, estigueu atent a les xarxes de la convocatòria i de les diverses coses que fem. Moltes gràcies.